que això no torni a passar mai més. És el clam que van repetir els tres membres de la Comissió d'Acollida de Víctimes de Casos Prescrits en les institucions maristes durant l'acte de presentació de les conclusions d'un any de feina, que va tenir lloc el dia 10 de desembre a la seu del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Aquesta comissió neix d'un acord entre els germans maristes i l'associació Mans Petites per atendre les persones que no han pogut recórrer a la justícia perquè el cas que denuncien està prescrit. L'objecte de la comissió ha estat avaluar si els fets denunciats eren plausibles, les seqüeles de les víctimes i establir compensacions econòmiques, una iniciativa sense precedents en el nostre país. Els membres de la comissió han estat professionals independents, experts en l'atenció a víctimes de violència sexual a la infància i adolescència amb reconegut prestigi, l'advocat Xavier Puig d'Ullés, que ha presidit la comissió, i les psicòlogues Maria Dolors Petitbó i Montserrat Bravo. Tant des de Maristes com des de la comissió hi ha hagut un agraïment cap al coratge de les víctimes per haver pogut parlar al cap de tants anys. Queremos hacer un reconocimiento público a la valentía que han demostrado todos y cada uno de los hombres que han venido a este. Pasar por la comisión ha supuesto probablemente uno de los episodios más dolorosos y difíciles de su vida. Y todos y cada uno han coincidido en trasladarnos el mismo motivo por el cual accedía. Para que no vuelva a pasar a más niños y para que esto se sepa. Es que som davant d'un problema social. Hi han insistit els membres de la comissió i és funció dels adults, asseguren, vetllar per prevenir. La prevenció no està en les lleis, sinó està en l'actuació de tots els adults de cara als nostres infants. Són els nostres, no són d'uns altres desconeguts. Són els nostres infants que estan a l'escola, a casa, al carrer, esport, etc. El respecte, a la seva dignitat, a cuidar-los, a vetllar per la seva seguretat, en una paraula. Estimar-los. És a dir, jo crec que els infants tenen dret a ser estimats i a sentir-se estimats. Si entre tots ho podem fer, podrem col·laborar realment a aconseguir una societat que hi seran els protagonistes. La comissió ha atès 25 persones. La seva feina no ha estat un procés judicial. No hi ha hagut instrucció ni judici i, per tant, no hi ha hagut condemnes o absolucions. La finalitat ha estat escoltar i reconèixer les víctimes en un context molt greu, tal com s'exposa des de la comissió. Per part de germans maristes, hi ha una clara disposició a escoltar i reconèixer els danys que havien causat alguns professors i alguns germans maristes a la institució i que, a més, havien perdurat durant molts anys. Realment estem parlant de situacions que són molt greus, però la institució i tota la labor educativa que fan els germans maristes és molt àmplia i, per tant, vol dir que hi havia molts professors, molts germans maristes que actuaven correctament. Però, realment, en el tema dels abusos, només que un ho faci malament, embruta tota la institució. I aquesta és una altra de les situacions que a vegades passen per alt. És a dir, l'abús sexual provoca moltes víctimes i la pròpia institució on es produeixen els abusos és víctima de tot aquesta manera d'actuar. Des dels maristes, enfocar l'escolta i el reconeixement de les víctimes amb una perspectiva de reparació suposa reconèixer els fets i la persona com a víctima, demanar perdó i anar més enllà. També es reconeix el dolor que han patit i se la reconeix en la seva dignitat. I, no tingueu cap dubte, se'ls diu que reconeixem que com a institució hem fallat. I que el nostre esforç, un esforç que ja ve com a mínim des de l'any 2011, s'està centrant en que casos com aquests no es tornin a repetir mai més. I justament per això, perquè no es torni a repetir mai més, a les escoles i a les obres socials maristes s'apliquen protocols de protecció i prevenció i es treballen programes pedagògics adaptats a totes les edats per oferir als infants i als joves els coneixements i la sensibilització adequada perquè siguin capaços d'explicar i denunciar qualsevol situació d'abús.
Des d'una perspectiva de drets, els oferim les eines i els recursos necessaris per empoderar-los.